Albert Prat, de Ser Catalunya. M'agradaria, senyor Soler, si pot explicar aquesta última qüestió que feia referència a les policies locals. El que fa és, no m'ha quedat clar, si pot acabar-ho d'explicar bé, que el 85% del que es va recaptar en les multes en la primera onada es traslladi d'alguna manera com a... Sí, és a dir, els ajuntaments, no, durant el primer estat d'alarma, vam ser doncs molt corresponsables amb l'activitat, no, de prevenció i de cautela amb tot el tema del confinament domiciliari que teníem. I en qualsevol cas, això es va traduir amb un sobreesforç de les policies locals, doncs aixecant també actes d'acord als comportaments que no duien a terme amb la correlació necessària en aquell moment de prevenció i de confinament domiciliari, i pel propi estat d'alarma aquesta recaptació en base a les actes de les policies locals va acabar recaient a l'administració de la Generalitat, a la Generalitat de Catalunya. Per això vam engegar a l'estiu, al mes de juny, una sèrie de negociacions també amb el llavors conseller d'Interior perquè poguessin revertir aquesta recaptació d'origen de les policies locals de Catalunya als propis ajuntaments, a les hisendes dels ajuntaments que les havien emès. I el compromís que va haver en aquell moment, l'acord que va haver en aquell moment va ser que seria un 85% que podria revertir, perquè quantificaven amb més, però que quan quantificaven com a mínim denominador el 15% que es quedava la Generalitat per la gestió administrativa que es feia d'aquests actes. A hores d'ara no hem firmat cap acord. Fa uns dies també ens vam reunir amb el nou conseller d'Interior. També es va comprometre a tirar endavant l'acord doncs amb la salvetat que volia comptar amb tots els informes jurídics i econòmics de l'administració catalana. I a hores d'ara, doncs, des del món municipal, estem continuant reclamant doncs aquesta reversió fins que puguem tindre l'acord, perquè estem pràcticament a final d'any i el que volem és que aquests diners puguin entrar dins de les hisendes municipals en la part que correspongui dins de l'any 2020. El que no m'ha quedat clar és si al final l'objectiu és traslladar algun tipus de complement, d'alguna compensació extra a les policies locals. Vostè subratllava, no, aquest esforç que van fer, o l'he entès malament, disculpi. No, jo el que dic és que el que fem és que volem dignificar el paper de les policies locals, i dignificar el paper vol dir doncs, que dintre de la seva jornada operativa durant l'estat d'alarma, que cada administració local doncs, ja ha fet la regulació com ha cregut oportú, el que no és normal és que dintre de l'esforç, no, de la policia local acabi ingressant els diners que haurien d'anar a benefici de la comunitat emesa, no, del respectiu municipi, acabi anant doncs, a una altra administració. I el que reclamem és que això, doncs, que la dignificació parlem amb el sentit de que pugui acabar el procediment amb la hisenda recaptada per part de l'administració que l'ha generat. La següent pregunta la formula Mont Carvajal, de la xarxa. Hola, bon dia, senyor Soler. No m'ha quedat clar si les quantitats... He entès que vostès demanaven 150 milions per al 2020 i 150 per al 2021 i que el govern ens diu que això no pot ser, si és que ho he entès bé, si és això. I d'altra banda, ha dit que demanaven dues línies, una d'un fons extra de local incondicional, que aquest entenc que sí, que és el que ara ens explicaran, però que vostès pensen que queda curt i el volen revisar a l'alça, i l'altra, aquesta segona línia compensatòria pels serveis amb sobrecostos, pels serveis que estan tenint sobrecostos pels ajuntaments. I aquesta, si ho he entès bé, encara no saben a quan puja. No hi ha una xifra posada aquí, si és així. És així. És a dir, en aquest cas, des de el món municipal, tant des de les entitats municipalistes, doncs hem reclamat en diferents ocasions, via mocions, via manifestos, via decàlegs de reactivació socioeconòmica dels municipis, doncs una aportació que nosaltres xifràvem d'entrada el 2020 i 2021 amb 150 milions. Entenem doncs, que en aquest cas la quantia que ens fiquen damunt la taula és una quantia que és la màxima que, tal com ens han explicat a la reunió, pot arribar a hores d'ara la Generalitat. Per tant, qualsevol quantia davant de la situació que tenim, benvinguda sigui,
però que està per sota i de les expectatives que teníem com a municipalisme. Això com a fons de cooperació local extraordinari i incondicionat. I per l'altra banda, el que diem des dels ajuntaments és que si finalment tu acabes gestionant uns serveis públics amb uns preus públics que no acaben apareixent o que te provoquen més despesa degut a la situació sanitària, això no ho volem repercutir amb més tributació a la població. I per tant, el que volem és que s'acabi sufragant amb línies concretes de compensació, ja sigui a nivell general o ja sigui pels diferents departaments de forma sectorial. Aquí parlem de temes diferents, centres esportius gestionats municipalment o el que seria escoles bressol o el que seria escoles de música o el que seria les activitats de prevenció que necessiten i de sobreesforç dels ajuntaments a les escoles, amb neteja, amb desinfeccions, totes aquestes coses que han col·lapsat i que estan col·lapsant les hisendes municipals de molts ajuntaments, que es puguin argumentar, no?, amb despeses concretes i amb una línia compensatòria des de govern. El Ferran Espiga, del Pina Avui, li pregunta de quina quantitat hauria de ser aquest fons segons els ajuntaments. Quin fons? El compensatori? Sí. En este cas, nosaltres el fons, nosaltres el que reclamem, com dic, és un fons de cooperació local extraordinari, que és l'objecte de la reunió d'avui. I a banda, reclamem una línia compensatòria que s'ha de xifrar en funció de lo que acredita cadascun dels ajuntaments. No reclamem aquí una xifra concreta. El que reclamem és que s'obrin aquelles línies per tal que els ajuntaments puguin, en aquest cas, aportar les despeses derivades de les diferents resolucions, no? En aquest cas, per la situació del desconfinament abans de l'estiu o del propi estat d'alarma primer o ara del segon estat d'alarma. L'última pregunta la formula Jordi Corbalán, de Catalunya Ràdio. Bon dia, senyor Soler. Aquest 85% de la recaptació de les multes del primer estat d'alarma, quina xifra, quin volum econòmic representaria, ho tenen quantificat? I si el fet que els ajuntaments encara no hagin ingressat aquests diners pot tenir a veure amb el fet, doncs, que la Generalitat encara no els hagi recaptat en la seva totalitat? I m'ha semblat que aquesta quantificació era per la primera part de l'estat d'alarma. De cara a aquest segon estat d'alarma, com ho plantegen per no tornar-se a trobar en la mateixa situació? Bueno, en este cas, amb el primer estat d'alarma, el que estem esperant, la proposta d'acord per a subscriure amb el Departament d'Interior per a aquesta reversió d'aquest 85% que havíem acordat amb l'anterior conselleria, i per tant, les xifres jo crec que les han d'anunciar des de la pròpia conselleria. I estem parlant també de recaptació efectiva. Tot el que no sigui recaptació efectiva no ens ho hauran de pagar els ajuntaments perquè no s'haurà recaptat. I per l'altra banda, en relació a lo que em comenta, en relació a la segona pregunta, que si no he entès malament era sobre el... Sí. Sí, bàsicament, donada l'experiència d'aquesta primera reversió que vostès demanen, com plantegen els serveis que les guàrdies urbanes, les policies locals, estan fent en aquest segon estat d'alarma, no? Molt bé. En aquest cas, hi ha la possibilitat, via el decret que es va dictar fa unes setmanes, hi ha la possibilitat que les multes lleus es puguin derivar a les policies locals i que als ajuntaments. I, per tant, aquella possibilitat que amb el primer estat d'alarma no teníem, ara sí que hi ha la possibilitat que es pugui delegar directament amb el cas de les sancions lleus. En aquest sentit, un cop tinguem la valoració per part dels diferents ajuntaments de les quanties i en funció de la delegació que facin, també haurem de fer un segon acord o no, perquè si ja han delegat pràcticament tots, vol dir que no caldria. Fins aquí no tenim més preguntes. Molt bé, gràcies.